Fa més de 15 anys que utilitzo la teràpia racional emotiva com a instrument d'intervenció en una consulta de treball social d'atenció primària. A les nostres consultes arriben pacients amb dificultats, amb gran dificultat en el maneig de la vida quotidiana, la qual cosa interfereix en el seu procés de salut-malaltia. La teràpia racional emotiva s'emmarca dintre del treball social clínic que dona contingut a la intervenció social. És una funció clau en el treball social que complementa les altres dues funcions de informació i assessorament de l'àrea social familiar i tramitació i derivació de recursos socials. La teràpia personal emotiva es basa en que no sols són els fets els que provoquen trastorns, els trastornen, sinó la interpretació d'aquests fets. A la consulta, amb aquesta tècnica, el que fem és qüestionar constantment aquests pensaments, creences, valors que fan que la persona pateixi més del que hauria de patir. Però ho fem perquè la persona sigui la que amb aquests qüestionaments adquireixi unes noves emocions i conductes més sanes i adequades per a la gestió del dia a dia. Les recerques realitzades fins aleshores tenen uns resultats significatius i de millora en quatre aspectes: millora de la qualitat de vida, millora de l'estat anímic, disminueix el consum de psicofàrmacs i disminueix la freqüentació mèdica. Aquest és un recurs efectiu pel pacient, per la institució i pel treball social. L'objectiu final és empoderar el pacient perquè sigui el més autònom possible, amb autodirecció, autointerès i autoresponsabilitat pel seu propi benestar.